Doncs aquesta acció la fem, es diu El venedor de gelats, és una acció teatral hiperrealista. El teatre és la vida, el teatre és com el vivim al carrer. Aquí, en aquesta obra, hi ha 3 classes de gelats, vainilla, mousse i xocolata, i m'està saludant un del públic. I senzillament no hi ha res més a comprendre de complicat, sinó senzillament el trobar-se davant d'un fet real, i a partir d'això començarem una nova etapa de teatre hiperrealista. Moltes gràcies a vosaltres i em vaig a despatxar gelats. Yo ahora sí me digo, yo derivo de fin, bueno, pues no